Protecció Civil ha activat el pla secta en fase de prealerta aquest dimecres al matí per un episodi de fum negre i flama a la torxa de Dow Chemical al polígon sud. A primera hora del matí, l'empresa ha informat al Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, el CECAC, que ha patit una aturada no programada a la planta i que per això havien encès la torxa com a mesura de seguretat. Abans del migdia, cap a les 11, Protecció Civil ha desactivat la fase de prealerta després de veure com el fum havia desaparegut. Al llarg del matí, el 112 ha rebut 15 trucades relacionades amb l'episodi. Des d'Emergències també han informat que la flama es podria mantenir de forma intermitent durant tot el dia.